Thank you.
Què tal? Molt bon dia, benvinguts a la Finet World Aquàtics de Can Llong, a la piscina de 50 metres, per viure d'aquí aproximadament 10 minuts el partit de la segona jornada d'aquesta fase de grups de la Champions League 2023-2024, grup B, aquest partit que enfronta els dos equips que van guanyar en la primera jornada, l'Astralpool Club Natació Sabadell i l'Alimos NAC Betsson, aquest equip grec força desconegut, però que en la primera jornada li va guanyar 14-10 al Donaujváros, a l'equip hongarès. Per part de l'Astralpool, recordem que l'equip de David Palma repeteix en aquest escenari després de guanyar fa dues setmanes aproximadament el seu duel aquí a casa contra el Mulhouse francès per 18-10. Estem veient l'alineació de l'Astralpool Natació Sabadell per aquest partit sense canvis, amb les 13 habituals del tècnic David Palma, inclosa, com sempre diem, la jove de només 14 anys, Ona Jurado, i també que contrasta això amb les veteranes de l'equip. Aquesta setmana, per exemple, ha estat l'aniversari de Maika García, que n'ha fet ja 33, la boia sabadellenca. Hem repassat aquesta alineació de l'Astralpool Natació Sabadell, que segueix immaculat en aquest inici de Lliga i de Champions, evidentment, i també veiem aquí l'alineació de l'Alimos amb algunes cares i alguns noms coneguts. Hi ha dues neerlandeses, Maud Meggens i Ilse Kulhas, la número 2 i la número 9, però sobretot avui totes les mirades centrades en la número 7, Alexandra Asimaki, una de les millors jugadores, una de les millors waterpolistes de tots els temps, no només de Grècia, que va penjar el casquet l'any 2020 com a jugadora de l'Olympiakos per ser mare i que ha tornat ara a les files d'aquest Alimos, un conjunt força humil o sense massa història, que la temporada passada va pujar a la primera divisió grega, aquesta Lliga A1, i que bé, després d'acabar en cinquena posició es va classificar per la Champions i va superar aquesta primera lligueta prèvia. Hem vist les banderes amb les nacionalitats dels col·legiats, delegats, avui les àrbitres, perquè les dues són dones, són la suïssa Úrsula Wengenroth, una clàssica, aquí l'estadiem de fons, ara mateix xerrant amb les jugadores de l'Alimos. Com diem, Úrsula Wengenroth, la suïssa, i l'altra és la neerlandesa Marieke van den Berg. Per tant, aquestes són les col·legiades d'avui. Parlàvem, com dèiem, de l'Alimos, d'aquest equip que està sorprenent, que va ser cinquè la temporada passada a la Lliga, però que li va donar per classificar-se per la Champions, que va superar la lligueta, la primera fase prèvia, i que es troba en aquesta fase de grups, en el grup de l'Astralpool, i segons deien els propis protagonistes, doncs fins i tot podria ser el rival a batre, amb el permís, evidentment, de l'Astralpool, que és el gran favorit, però sembla que l'Alimos està un puntet per sobre tant del Mulhouse com del Donaujváros. Comença la presentació aquí a la Finet World Aquatics de Can Llong. Veiem les jugadores de l'Alimos amb aquesta samarreta negra, vestiran casquet de color negre, darrere les jugadores de David Palma, de l'Astralpool Natació Sabadell, amb aquest casquet de color blanca. De seguida veurem a les imatges. Recordem, un partit més que es pot seguir d'aquesta Champions 23-24 a través del Twitch de Ràdio Sabadell. Us saludem ja a tots els qui ens esteu seguint a través d'aquesta plataforma. Recordem també que els partits d'enguany a casa també es poden seguir a través de la plataforma de l'ALEN, perquè Ràdio Sabadell doncs ofereix la senyal internacional al màxim organisme europeu. Doncs, com diem, presentacions en marxa tant de l'Astralpool Natació Sabadell com de l'Alimos. Aquí veiem les col·legiades: a l'esquerra Úrsula Wengenroth, a la dreta Marieke van den Berg, i al costat de Wengenroth, el que dèiem, Alexandra Asimaki, tota una autèntica institució, 35 anys, la capitana d'aquest Alimos, una jugadora que fins i tot ara fa aproximadament 17 anys, ni més ni menys, quan tenia 18 anys, va jugar una temporada aquí a Espanya, a l'Ondarreta Alcorcón, sent companya, entre altres, per exemple, de Pili Peña, de la jugadora madrilenya que encara també juga al Terrassa. Tornem a veure repetida, com diem, aquesta alineació
de la Limós amb, bé, amb noms també desconeguts, evidentment, en el panorama waterpolístic. És un equip, insistim, que va treure el cap la temporada passada a la primera divisió grega i que està vivint la seva primera experiència a la Champions. Tot i així s'ha reforçat, com diem, amb les dues neerlandeses, amb Kulhas i Megens, amb també dues jugadores com Stamatina Kontogiani, la número 12, i la portera Manuela Archontaki, l'ex del Larissa. I aquí tenim les jugadores de l'Astralpool Natació Sabadell, com sempre, capitanejades per la Maica Garcia, per la boia sabadellenca, que, insistim, ha estat d'aniversari aquesta setmana, 33 anys, i amb Mati Ortiz també, com a... Bé, Laura Ester, sota pals amb el número 1, Mati Ortiz, número 2, Paula Leitón amb el 3, Sabrina Van Der Sloot amb el 4, Marche Keunig amb el 5, Irene Casado amb el 6, Sofia Justini, la italiana, amb el 7, va fer 4 gols en el partit contra el Mulús, amb el 8, Maica Garcia, 9, Judit Forca, 10, Bea Ortiz, amb l'11, Ona Jurado, amb el 12, Irene González, i amb el 13, Marc Carrasco, que ahir també va estar d'aniversari, 19 anys, per la segona portera de l'Astralpool Natació Sabadell, tot plegat amb David Palma com a entrenador, amb el Rupert Navarro, l'Enric Arnella, al seu costat com a assistents a la banda. Bé, doncs, s'ha acabat aquesta presentació, per tant, preparats perquè en qüestió de... Mira, l'abraçada magnífica, aquesta imatge, entre vaja, dues autèntiques institucions del waterpolo europeu, Alexandra Simaki i Maica Garcia. Quantes batalles entre totes dues, a més, totes dues, doncs, donant guerra, donant batalla a 2 metres a la boia. Bé, doncs, tot preparat ja, perquè en qüestió de segons arrenqui aquest partit, que podrem viure al Twitch de Ràdio Sabadell. Avui estem de superdissabte, els de la 94.6. Recordem que a la tarda podrem seguir a partir de 6:45 a l'antena aquest partidàs entre el Centre d'Esport Sabadell i el Deportivo de la Corunya, partit de la primera federació entre històrics en hores baixes i que, bé, busquen aquesta victòria, aquest triomf per sortir de la zona de descens. Doncs tenim aquí ja preparant-se a les jugadores de l'Astralpool Natació Sabadell abans de saltar a l'aigua, insistim, amb aquest casquet de color blanc, també amb aquest amulet, anem a dir-ho així, de la Finet Work Aquatics, on ara fa unes 10 dies aproximadament, doncs es van proclamar supercampiones d'Espanya, guanyant aquella final contra el Mataró, tot i la remuntada final de l'equip de Dani Ballart. Va fer un gran partit l'equip de David Palma, que torna a sortir favorit en el dia d'avui per guanyar aquest segon partit de la fase de grups i començar a posar, doncs, distància. Quedaria al capdavant d'aquest grup B. Recordem que només el primer equip es classifica en guany per la Final Four. Per tant, després de 2 jornades es posaria l'equip de David Palma amb 6 punts i faria un pas important per aquestes aspiracions de tornar a ser entre els 4 millors equips d'Europa i intentar buscar aquesta setena Champions. Bé, doncs, les titulars de l'Astralpool a punt de saltar a l'aigua. Veig, per exemple, aquí en primer pla Judit Forca, Paula Leitón, picant de mans amb Sabrina Van Der Sloot, amb Bea Ortiz, amb Maica Garcia, amb Laura Ester i amb Irene González. Serà el 7 titular de l'Astralpool Natació Sabadell. I a l'altre cantó també apareixen ja les jugadores de la Limós. Aquí tenim les jugadores de les waterpolistes de l'Astralpool saltant a l'aigua per aquest segon partit de la fase de grups de la Champions. No oblidem que també hem conegut en els últims dies, de fet fa tot just una setmana, que l'equip de David Palma ja coneix la seu en la qual es jugarà la Supercopa d'Europa. Serà a Budapest, a la piscina Alfred Hayos, a l'illa Margarida, aquest duel contra l'UPSE de Budapest, el campió de l'Eurocup, i per tant serà el rival que s'interposarà en el camí de les de David Palma cap a la seva 4ª Supercopa d'Europa. Aquest cos tècnic, a més, encara no ha tingut l'oportunitat de guanyar-ne cap. Sí que en va jugar una contra l'Horizonte, la va perdre aquí a casa, i partirà com a favorit per guanyar aquesta Supercopa d'Europa, com diem, insistim, a Budapest, el dia 7 de novembre, un dimarts. Doncs les jugadores de la Limós també a l'aigua, tot a punt per començar aquest partit, recordem, arbitrat, xiulat per les col·legiades Úrsula Wengenroth, la suïssa, i la neerlandesa Marieke van den Berg. Veiem, per cert, darrere de la banqueta de la Limós, el tècnic del masculí, Quim Colet,
El masculí que juga aquesta tarda partit de Lliga contra el CNB a 2:15 i ve de protagonitzar una autèntica gesta aquesta setmana, perquè no té un altre nom, guanyant 10-12, ni més ni menys que 10-12, a la piscina del subcampió d'Europa, el Novi Beograd, i de posar-se al capdavant del seu grup, del grup A de la Champions, amb aspiracions d'entrar entre els 8 millors d'Europa. Comença el partit aquí a Sabadell, a la Finetwork Aquàtics de Can Llong. Primer sprint en joc que s'endurà Sabrina Van der Sloot i es guardarà un minut de silenci aquí a la Finetwork Aquàtics. Bé, doncs ha acabat aquest minut de silenci respectuós a memòria de les víctimes de la guerra, i hem vist també una imatge de les autoritats en aquesta llotja de Can Llong, presidida pel president del Club Natació Sabadell, Claudi Martí. Primer atac per l'Estralpunt Natació Sabadell, és Irene González. En ve Ortiz sortint de 2 metres. Aquesta és Paula Leitón, jugant per fora. Pilota dins, Maika García intentant arribar. La pilota estava aquí agafada, però amb els braços fora per Ilse Kulhas, per la neerlandesa de 26 anys. És pilota per l'Alimós, de moment. Intenció de fer un pes, un pressing. Estem veient en aquests primers compassos de defensa per part de l'Estralpunt Natació Sabadell, que defensa, insistim, a l'esquerra de les imatges, ataca a la dreta amb aquest casquet de color blanc. Juga amb Maud Megens, cap a Ilse Kulhas. Pilota dins Alexandra Simaki. Hi ha hagut contrafalta de la veterana boia de l'Alimós, de 35 anys, ja ens deia i avisava David Palma a la prèvia que sobretot l'atac de l'Alimós passa per les mans de Maud Megens, d'Ilse Kulhas. Ara ho expliquem, perquè aquesta vaselina, no? La passada de Bea Ortiz i l'aturada en el primer pal d'Alexia Zurka. El xut de Sabrina Van der Sloot, dèiem que sobretot l'atac de l'Alimós passa per les mans de Maud Megens, d'Ilse Kulhas, d'una esquerrana també com és Basileia Karipidou. Però bé, veurem com es desenvolupa el joc. De moment, primer minut i mig sense gols, aquí a la Finetwork Aquàtics de Can Llong. Juga l'Alimós. Ho fa Karipidou, el llançament a la creueta de la porteria de Laura Ester. Doncs comença pràcticament l'equip de David Palma amb un ritme altíssim, com l'altre dia contra el Molús, que va acabar amb victòria per 18-10. Va sortir molt fort l'equip de David Palma. Veurem avui com van les coses. Judit Forca trobant aquí a Irene González, el llançament, i una altra parada, una altra aturada d'Alexia Zurka, aquesta portera de 26 anys. Juga l'Alimós. És Ilse Kulhas. Compte l'entrada de 2 metres aquí de Maud Megens. Troba pel mig Alexandra Simaki. La defensa de Sabrina Van der Sloot. Hi ha hagut aquí una altra contrafalta. És Laura Ester ja marcant jugada cap a Bea Ortiz. Sabrina Van der Sloot. El llançament al travesser i de moment sense encert. Seguim en aquests primers 2 minuts i mig de partit. Juga l'Alimós.
Ho fa Contogiani, aquesta, una de les cares noves, insistim. L'ex del Glifada, excapitana del Glifada. Una altra passada aquí a 2 metres cap a Simaki. I una altra contrafalta per enfonsar la pilota. Ara estava aquí defensada per Bea Ortiz. Bé, les coses clares de la Limós. Primers 3 minuts i gairebé tots els atacs que han passat per una pilota a 2 metres cap a la posició d'Alexandra Asimaki. Juga Bea Ortiz, el llançament al pal de la Rubinenca. I mira, molt bé el refús aquí. Maika García per tornar a treure la pilota fora i per tornar a jugar amb 20 segons nous. És Irene González cap a Bea Ortiz. Sabrina Van der Sloot. Judith Forca. Van der Sloot. A veure què fa la neerlandesa, el xut a les mans de Zurka. Hi haurà aquí expulsió que li cau, si no he vist malament, a Judith Forca. Correcte, a l'esquerrana de l'Astralpunt Natació Sabadell. Hem vist aquesta última acció repetida. Mentrestant, a l'altra banda, el xut d'Alexandra Simaki, molt alt, molt desviat. Se li ha relliscat la pilota de les mans. 4 minuts per acabar el primer quart, de moment sense gols. Aquí a la Finet Work Aquatics, al Twitch de Ràdio Sabadell. Esperant aquí Irene González que arribi Marche Keuning, que ha entrat a l'aigua la neerlandesa. 7 segons. Irene González ho haurà de provar des d'aquí. Doncs no, la passada per Van der Sloot. S'acaba el temps. I l'aturada en 2 temps d'Alexia Zurka. De moment sense encert per l'equip de David Palma. Una defensa molt tancadeta, la de la Limós. Pilota a 2 metres. Doncs no hi ha res. Intentava treure aquí alguna cosa Alexandra Simaki, que s'endú les mans a la cara. Estava defensada per Sabrina Van der Sloot. 3 minuts i 10 segons per acabar aquest primer quart. Estem ja a l'altre cantó. És Bea Ortiz. Sabrina Van der Sloot obrint aquí cap a Marche Keuning. Arribant a 2 metres, Keuning. La primera expulsió del partit que treu Maika García a favor de l'Astralpunt Natació Sabadell per Ilse Kulhas, per la neerlandesa. Bea Ortiz. Irene González, el llançament. I aquí el tenim. El primer gol del partit el fa la jugadora de 27 anys, Irene González, per posar l'1-0 en el marcador. Aquí veiem la repetició, el xut al pal curt d'Irene González, superant el braç de la defensora, per situar aquest 1-0 a 2:41 per acabar el primer quart. S'anima la Finet Work Aquatics de Can Llong. Un altre pilot aquí a 2 metres cap a la posició d'Alexandra Simaki, que ara li ha tret l'expulsió a Mati Ortiz. Insistim, tots els atacs de la Limós de moment passant per les mans d'Alexandra Asimaki. Amenaçant amb el xut aquí, l'esquerrana. Esta matina Contogiani a les mans de Laura Ester. Aquí veiem repetida aquesta acció. El llançament que no portava massa potència i ha acabat a les mans de Laura Ester. Bona passada aquí de Paula Litor, el xut i el gol. El primer pal de Sabrina Van der Sloot. S'estrena la neerlandesa en el partit. Que bé, ha jugat aquí l'Astralpool ara. 3-4 passades ràpides. I trobant sola aquí en aquesta posició 1 a l'extrem a Sabrina Van der Sloot, a la jugadora de 32 anys que ara parla amb Judith Forca. Per situar aquest 2-0, 1:50 per acabar el primer quart. De moment han començat bé les coses per l'equip de David Palma. Continua Simaki a l'aigua, ara barallant-se amb Marche Keuning. Acabarà fosa, la veteraníssima jugadora. Ilse Kulhas cap a Maud Megens. 8 segons de possessió. Megens. Compte aquí
Pilota que arriba a l'extrem, el llançament, doncs mira, el gol, el xut creuat. I al límit de la possessió marca Stamatina Kontogianni, la jugadora de 28 anys. Aquí veiem repetit el llançament, faltaven 2 segons, eh? En el rellotge de possessió per inaugurar també el compte de l'Alimos, 2-1. 1-25 per acabar el primer quart. Juga Marche Keuning. Cap a Sabrina Van der Sloot. Més a la dreta, a l'extrem, Judith Forca. Van der Sloot. Cap a Bea Ortiz, novament Van der Sloot. Bea Ortiz, 13 segons. Juga Bea Ortiz. I la passada dins de Bea Ortiz, intentava aquí girar-se Paula Leitón. Podria ser perfectament penal, però no ha acabat de girar-se del tot la jugadora agarenca, que ha tret l'expulsió. Això sí, Judith Forca, Paula Leitón, el llançament i el gol de Paula Leitón. El pal curt. Ella mateixa ha tret l'expulsió, ella mateixa ha acabat la jugada, 3-1. Torna a agafar aquest avantatge de 2 gols. L'equip de David Palma, 51,4 segons, ho veiem al marcador, per acabar aquest primer quart de partit, aquests primers 8 minuts per l'equip de David Palma, que també comença a fer rotacions a l'aigua jugadores com Sofia Giustini, com la italiana. Insistim, que està causant bones impressions. La jugadora de 20 anys, en els seus primers dies, les seves primeres setmanes aquí a Sabadell. Veiem David Palma, anima a les seves i demana intensitat en aquesta defensa. El llançament, el pal sense angle d'una altra de les esquerranes d'aquest equip, de Simela Karipidou, la jugadora de 23 anys, que té una bessona, la número 8, Basileia Karipidou. Últim atac d'aquest primer quart és Judith Forca. Cap a Irene González. Mati Ortiz. Irene González, 7 segons. La passada a l'altre cantó. Bea Ortiz, el llançament al travesser de Bea Ortiz. I amb això s'acabarà aquest primer quart aquí a la Finetwork Aquatics de Can Llong, amb aquest marcador que veiem sobreimpressionat a la part superior esquerra de les imatges. 3-1 guanya l'Astralpool Natació Sabadell a l'Alimos NAC Betsson. Parla David Palma amb els seus assistents, amb el Rupert Navarro, amb l'Enric Arnella. De moment han començat bé les coses per l'equip sabadellenc, que està sent superior també en aquest inici de partit, amb els gols de Paula Leitón, Sabrina Van der Sloot i Irene González, per agafar aquest avantatge de 2 gols per part de l'Alimos. Ha marcat Stamatina Kontogianni. Aquí tenim Panos Bergos, el tècnic de l'Alimos, donant instruccions a les seves jugadores. De fet, és un equip, l'Alimos, aquest conjunt del sud d'Atenes, que, insistim, va pujar la temporada 22-23. La temporada passada es va estrenar a la màxima categoria grega, i el mes de febrer d'aquest mateix any, és a dir, fa cosa de 8 mesos, van fer fora el seu entrenador, Vangelis Pateros. Va agafar les regnes Panagiotis Bergos i des de llavors, doncs, ha estat al capdavant d'aquest Alimos NAC Betsson. Equip sorprenent i un equip desconegut, insistim, el seu nom. Podríem dir que està un punt per sota a Grècia dels, ja no dic l'Olympiakos, que és la màxima institució allà, però els Poliakmeni, els Glyfada. Però bé, va sorprendre, classificant-se entre els 16 millors equips d'Europa, i aquí està, de moment, segon classificat del grup, amb aquests 3 punts també que el mantenen igualat a l'Astralpool Natació Sabadell. Preparada Maud Megens, aquesta jugadora de 27 anys, per fer el segon sprint del partit. La temporada passada jugant a Austràlia, a Sydney, però amb experiència a Grècia. Va jugar també a les files del PAOK ara fa unes temporades. És el cas també, per exemple, ho dèiem, d'Ilse Kulhas, que va jugar al Glyfada juntament amb Kontogianni, venen d'allà. La segona portera, Emanuela Archontaki, que ve del Larissa.
cares noves, reforços a la Limous per preparar aquesta aventura europea, capitanejades per Alexandra Simaki, que ho hem vist durant el primer quart, que gairebé tots els atacs passen per ella, i de moment també comença jugant, aquest segon quart. L'esprint per Sabrina Van der Sloot, per segona vegada en el partit, per tant el primer atac d'aquest segon quart serà per l'Astralpunt Natació Sabadell, amb aquest casquet de color blanc. Juga Sabrina Van der Sloot cap a Irene González, passada 2 metres massa llarga. Maika García aquí està vigiladíssima, La setmana, fa uns 15 dies va treure un reguitzell d'expulsions contra el Molús. Avui està vigiladíssima. Juga a Limous, ho fa Ilse Kulhas, cap a Maud Megens. En aquesta posició, 4 llançament, buscava sorprendre l'escai de dret de la porteria de Laura Ester. Molt atenta Pajarito per aturar aquest primer llançament de Limous en el segon quart. Juga bé Ortiz, cap a Sofia Giustini. I aquesta és Irene González, novament Giustini, 10 segons. Provarà des d'aquí Giustini, no? La passada a l'extrem. De pal a pal, Sabrina Van der Sloot a 2 metres. Maika García traient l'expulsió, ara sí. Sofia Giustini, el llançament ràpid. I el gol de Sofia Giustini per fer el 4-1. Aquí el tenim repetit. El gol de Sofia Giustini, que estrena el seu compte després de la segona expulsió, per cert, que li ha tret Maika García a Ilse Kulhas. Per tant, acció important també, perquè queda encara un món en aquest partit. Queden 6:42 per arribar al descans. I la neerlandesa Ilse Kulhas, que està ja amb 2 expulsions. Bé, juga la Limous. Ho fa aquí, ara en posició centrada, Maria Rakinski. Evidentment, amb Kulhas, amb aquestes 2 expulsions. Ara li ha tret l'expulsió a Alexandra Simaki a Irene González. Juga la Limous, ho fa Contogiani. Aquí tenim l'Escarrana, la número 12, obrint cap a l'altre cantó. Maud Megens, 10 segons, Megens cap a Contogiani. Ho provarà des d'aquí, el llançament. Doncs bon gol de Contogiani. Esta matina Contogiani, que en porta 2 ja en el partit. Els 2 de la Limous porten la seva signatura, el seu segell. Aquí tenim repetit el gol. D'esta matina, Contogiani. 4-2. 6 minuts per arribar al descans d'aquest partit que estem seguint en directe al canal de Twitch de Ràdio Sabadell. Bé, Ortiz. Cap a Sabrina Van der Sloot. Sofia Giustini a l'extrem, Van der Sloot. Per dintre, Marche Keuning, que ara s'obria. Van der Sloot, 7 segons. Bé, Ortiz, el llançament fora de la Rubinenca. Aquí el tenim repetit, el llançament de Bea Ortiz, el bot que ha agafat massa alçada. I ara ataca la Limous per situar-se a 1 en el marcador, un conjunt que s'intueix que també està un punt per sota, podríem dir, de l'Astralpool, però que també a la vegada està un punt per sobre del Molús, en aquell partit que vam veure ara fa 15 dies. 4 segons, Rakinski, el xut, bé, hem bloquejat ara per part de Marche Keuning, el llançament que intentava Maria Rakinski, aquesta jugadora de 22 anys. Posarà la pilota en joc ja Laura Ester. Fa aquí Bea Ortiz, cap a Sabrina Van der Sloot. 10 segons, Van der Sloot. 7 segons, passada dins, no val aquesta acció, hi ha hagut contrafalta de Marche Keuning. Ha assenyalat la col·legiada neerlandesa Marieke Vandenberg. És una de les 2 col·legiades, insistim, del partit. Nou atac per la Limous per situar-se 1.
jugava Basileia Caripidou. Pilota dins novament i li treu l'expulsió a Simaki. A Bea Ortiz és la primera, diria, no em vull equivocar, però diria que les quatre expulsions que du l'Astralpool en contra, les quatre les ha provocat Alexandra Simaki. Maud Meggens, la passada a l'extrem cap a Basileia Caripidou, novament Meggens a l'altra banda, Meggens al llançament i el gol de Maud Meggens. Ha mogut ràpid ara la Limós entre els pals i aquesta posició central on estava Maud Meggens a l'esquerra de la porteria de Laura Ester, superant aquí braços el gol de la neerlandesa per fer el 4-3 en el marcador. 4-13 per arribar al descans. Aquí tenim a Alexia Surka, a la portera de la Limós. Juga a l'Astralpool, ho fa Sabrina van der Sloot. El llançament ràpid ara de Marche Keuning, doncs precisament a braç dret d'Alexia Surka. Juga Maud Meggens, pilota ràpida a 2 metres, hi haurà falta de Sabrina van der Sloot ara a 2 metres i és Margarita Bitsakou donant un respir a Alexandra Simaki, que havia jugat tots els el primer quart i mig. 4 segons, 3 segons al llançament. Bé, ara la mà de Marche Keuning per desviar aquesta pilota i torna a estar en possessió de l'Astralpool Natació Sabadell. 3 i mig per arribar al descans, marcador ajustat, 4-3. No està trobant-se massa còmode, o no està trobant situacions clares, l'Astralpool Natació Sabadell de llançament. En aquesta defensa tancadeta veiem les dues boies, a Maika García i a Paula Leiton. Sabrina van der Sloot, cap a Sofia Giustini. Judit Forca, Leiton, a 2 metres, Leiton girant-se, Leiton traient el penal, no, l'expulsió. Superioritat. Judit Forca, el llançament de Judit Forca i el gol de l'Escarrana, que pràcticament no ho havia provat en tot el partit, i en el primer llançament que té Judit Forca, aquesta superioritat que ha tret novament Paula Leiton, que està sent de les més destacades en aquesta primera meitat, acaba marcant Judit Forca el 5-3 a 2:55 per arribar al descans. Torna a situar aquests dos gols d'avantatge l'equip de David Palma. Descans ara per Sofia Giustini a la banda. Juga la Limós, ho fa Stamatina Contogiani i li ha caigut expulsió a Marche Keuning per no deixar espai suficient en aquesta falta que havia fet. L'ha assenyalat la col·legiada Vandenberg, aquesta expulsió, la primera de Marche Keuning. Déu-n'hi-do, la quantitat d'expulsions que du l'Astralpool. Maud Meggens obrint cap a Basileia Caripidou, se li escapava la pilota, arriba la pressió de Judit Forca. Això podria ser contrafalta, no? 4 segons, 3 segons, 2 segons, haurà de llançar aquí Caripidou, el xut, braç esquerre amunt, molt bé l'aturada de Laura Ester, intentava Basileia Caripidou. Bona defensa ara de l'Astralpool en aquesta inferioritat. Juga a l'altre cantó l'Astralpool Natació Sabadell. Veiem la banqueta aquí de la Limós. Sabrina van der Sloot, Irene González. Ara entra també al partit Irene Casado. El gol és de l'altra Irene, d'Irene González. Primera jugadora de l'Astralpool amb 2 gols per situar aquest 6-3. Aquí veiem repetida l'acció, aquest 6-3 d'Irene González per doblar en el marcador la Limós i per situar aquest més 3 a falta de 2:57 per arribar al descans. Aquí tenim a Laura Ester, a la portera barcelonina de l'Astralpool Natació Sabadell. Menys de 2 minuts per arribar al descans. Jugava Stamatina Contogiani, la batalla que té aquí
Mati Ortiz, amb Alexandre Simaki, al gol, novament, d'esta matina, Contogiani, el tercer en el seu compte particular, per situar el 6-4. S'està agafant el partit, la Limosca, de vegada que l'Astralpul té un mínim avantatge, 2-3 gols, acaba responent l'equip grec per ara situar aquest 6-4 a un minut i mig per arribar al descans d'aquest partit que estem seguint aquí al Twitch de Ràdio Sabadell, al costat de l'Esport Sabadellenc. Juga Sabrina Van der Sloot cap a Irene Casado, Irene González, Sabrina Van der Sloot, Irene González. Aquesta és la defensa estancadíssima, una defensa en zona que planteja la Limos. Ho intentava Irene Casado. Pilota bloquejada i s'ho mira Panos Bergos. Ataca ja l'altre cantó la Limos Nagbetson, ara buscant novament posar-se a un. Era Evdokia Tsimara. Aquesta és Maud Megens. Maria Rakinsi. S'ho mira David Palma. Rakinsi. La pilota a 2 metres. Hi ha hagut contrafalta. Aquí tenim a David Palma. S'obria de braços. I ja avança Sabrina Van der Sloot. Irene González, Van der Sloot, Irene González, el llançament, el travesser, i amb això pràcticament s'acabarà aquesta primera part aquí a la Finet Work Aquatics. Li queden 10 segons a la Limos per buscar un llançament que haurà de ser de molt lluny. Surten a pressionar ara Judit Forca i Sabrina Van der Sloot a Maud Megens. 2 segons, 1 segon, el llançament, doncs el gol. A 2 dècimes. El gol de Simela Karipidou, que ha agafat per sorpresa aquí. Potser s'esperava en una passada Alexandre Simaki. I ha trobat el pal llarg de la porteria de Laura Ester. Doncs el que dèiem, la Limos, que s'està agafant el partit. 6-5. A 2 dècimes per arribar al descans. No hi haurà temps ni per llançar. Per tant, bé, doncs això que dèiem, no hi ha ni opció de llançament per Sabrina Van der Sloot. S'acaba la primera part amb aquest marcador ajustat d'Astralpul Natació Sabadell 6 a Limos 5. Partit obert, parla David Palma amb Úrsula Bengenroth. Fem nosaltres una petita aturada, de seguida estem novament per comentar aquesta segona part del partit aquí a la Finet Work Aquatics de Can Llong.
Som-hi, va, doncs, preparats per viure aquesta segona part d'un partit que està sent força igualat. Aquest Astralpool, Club Natació Sabadell 6, a Limós NAC Betsson 5, segona jornada de la fase de grups d'aquesta Champions League 2023-2024. Insistim, l'Astralpool, que ha anat sempre per davant en el marcador, però quan ha enganxat aquestes diferències de 2-3 gols, la Limós sempre ha trobat també la manera de retallar diferències, sobretot de la mà d'esta matina Contogiani, autora de 3 gols. Ha guanyat bé Ortiz aquest sprint. Atacarà ara l'Astralpool Natació Sabadell a l'esquerra de les imatges amb aquest casquet de color blanc. I comença el quart amb expulsió d'Alexandre Simaki i amb aquest gol pràcticament cantat que acaba de fallar Marche Keuning. Tot i això, hi ha hagut contrafalta en la sortida de la contra de la Limós. Per tant, atacarà l'equip de David Palma. Ho fa Judit Forca, amenaçant amb el braç. Rebent la falta aquí, Judit Forca. La passada cap a Irene González. Ah, la passada de 2 metres que intentava no és bona, però espera, perquè hi haurà... Què hi haurà? Doble? Diu la col·legiada Bengenroth, que vol la pilota, que s'aturi el joc, i aquests casos... O hi ha algun problema amb el rellotge de possessió o... Sí, sembla que hi ha hagut algun problema amb el rellotge. Amb la taula, de fet, ha anat l'altra col·legiada, Marieke Vandenberg, a parlar amb la taula perquè hi ha hagut algun problema, sembla, el que no sé si serà pilota per la Limós o serà per l'Astralpool. La Limós que acabava de recuperar després de la passada d'Irene González. Veurem, segueix parlant des de la nostra posició, veiem a Vandenberg parlar amb el delegat de l'Alen, amb el serbi Dejan Perisic, i no sé exactament què ha passat, però ara mateix estan conversant. No ho podem veure perquè ens enganxa just a sota de les nostres càmeres. S'ho mira expectant mentrestant David Palma a la banqueta, a l'espera de saber, doncs, això, què passa. Doncs insistim que la imatge, mentre veiem a Panos Bergos amb Bengenroth a l'altra banda, ara s'estan comunicant, diria, les dues col·legiades, i està cridant a files el delegat de l'Alen, Dejan Perisic, que ha dit que bé. Ara ha cridat a un membre de la banqueta de la Limós, aquí el veiem, anant a Parlament, però bé, mentrestant la pilota està en joc ja, amb 3 segons. Bé, Ortiz haurà de mirar porteria, 2 segons, 1 segon, la passada no és bona, s'acabarà aquí la possessió de l'equip de David Palma. Recupera la Limós ara amb opció per empatar el partit a 6. No sé exactament què ha passat, però parlava Dejan Perisic amb un membre de la banqueta de la Limós. Mentrestant ha recuperat en defensa l'Astralpool Natació Sabadell, que busca ja l'opció ràpida de contraatac. Irene González busca aquí donar-se la volta. Doncs mira, en aquest gest que ha fet, li han assenyalat la contrafalta a Irene González. Ha mostrat perfectament la col·legiada Bengenroth. S'està plantejant un partit dur, d'aquests de guerra, de lluita. Ara l'expulsió que li ha caigut a Bea Ortiz. L'ha tret Mott Meggens i demana temps mort la Limós per plantejar aquesta superioritat. Insistim que està el partit grisot, d'aquells que està costant portar el tempo del mateix. Està plantejant un partit rocós el conjunt grec. De moment 6-5. A falta de 6:41 per acabar el tercer quart. Aquest partit, a més, que obre la jornada. Tota la resta, excepte l'UPSE Medi, que juga demà, tota la resta juguen aquesta tarda. Només ha començat a la una,
el duel al Sorrall entre el Mataró i el Ferencváros, de moment amb victòria 1-0 per l'equip de Dani Ballart. L'altre partit del grup, el Molús d'Unaus-Varos, es juga a terres franceses a les 8. Superioritat pel conjunt grec. Mot Megens obrint cap a Caripidou, a l'altre pal. Kulhas compta el llançament, doncs l'atura Laura Ester en dos temps. Havia arribat a aquesta posició a Alexandra Simaki i ara li caurà precisament l'expulsió i demana instantàniament temps mort. David Palma és la segona d'Alexandra Simaki. Déu-n'hi-do, quina esbroncada, que s'estan enduent ara les jugadores de la Limós per part de la banqueta. Aquí tenim a David Palma, que ha demanat aquest temps mort després de salvar el possible 6-6. Ara tindrà atac per situar el 7-5. Darrere seu veiem, per ser a Guix Van Ixperen, el waterpolista, i a Javi Bustos, de fet. Els dos els tenim al darrere, els jugadors del masculí, que aquesta tarda, 6:45, juguen a la Nova Escullera contra el CNB. Doncs insistim, partit d'aquells de treballar-lo, de mastegar-lo, contra una Limós incòmoda. Molt incòmoda. Una sensació grata, està deixant també la Limós, insistim, veníem d'un partit de pràcticament bufar i fent polles contra el Molús, i el d'avui és un bon toc d'atenció per l'equip de David Palma. Pilota en moviment ja que posa Laura Ester, cap a Sofia Justini i aquesta cap a Sabrina Van der Sloot. Van der Sloot amenaçant amb el braç. Judit Forca, Van der Sloot. La pilota cap a Sofia Justini, l'aturada, i molt bé aquí, Irene González, reclamen 2 metres. Reclamava intensament 2 metres la banqueta de la Limós, però ha estat molt viva aquí Irene González per agafar el refús pràcticament a la línia de gol i transformar aquest 7-5. Favorable d'Astralpul, Natació Sabadell, que li torna a donar aquests 2 gols d'avantatge. Juga la Limós. Ho fa Basileia Caripidou. Hi ha hagut contrafalta ara, que li ha caigut Alexandra Simaki, que ara, evidentment, està jugant amb foc, amb aquestes dues expulsions. En té dues a Simaki, dues Kulhas. Per part de l'Astralpul, només ve Ortiz, amb dues expulsions. Juga ara Irene González. Cap a Judit Forca. Amenaçant amb el braç esquerre, Judit Forca. Obrint a l'extrem cap a Sabrina Van der Sloot, Judit Forca. Queden 4 segons, Irene González, 3 segons al llançament, i un altre d'Irene González, que està fent un autèntic partidàs. Aquí tenim el llançament d'Irene González, al límit de la possessió, 8-5, guanya l'Astralpul Natació Sabadell, 4 dels 8 gols, la meitat obra d'Irene González. Vinga, va, pilota en joc ja per part de la Limós. A veure ara com gestiona l'Astralpul aquest avantatge de 3 gols. Veiem la baralla a la boia entre Paula Leitón i Asimaki. I mentrestant el gol, el 8-6. El gol d'Ilse Kulhas, que s'estrena també la neerlandesa per fer aquest 8-6. A menys de 5 minuts per acabar el tercer quart. Doncs el que dèiem, avantatge de 3 gols per l'Astralpul i que no s'acaba de desenganxar. La Limós Paula Leitón, que posava la pilota en moviment ja cap a Irene González. Jugant per fora Paula Leitón amb doble boia, però una per fora. I ara s'ha ficat per dins també Mati Ortiz. Irene González cap a Maika García, molt bé aquí. Això és un penal o gairebé?
Bé, expulsió que ha tret Maica García, s'estava girant ja, això podria haver estat un penal directament, però acaba la jugada amb el gol de Sofia Giustini. Aquí el tenim repetit per fer, per transformar el 9-6. Segon gol de la italiana de 20 anys, un dels reforços de l'Astralpool aquesta temporada. 4 minuts i 20 segons per acabar el tercer quart. 9-6 en el marcador. Juga Simara aquí. La pilota a 2 metres. Hi haurà expulsió que li treu Alexandra Simaki a Mati Ortiz. Mot Megens. Passada compromesa, arriba a l'extrem. Simara, opció de llançament, bona aturada de Laura Ester. Recull la pilota Maria Rakinzi. Mot Megens obrint, compta aquesta passada al pal i li caurà el... què? Expulsió penal? Doncs hi ha hagut expulsió, per tant és una doble, tot i que recupera una de les jugadores excloses, l'Astralpool. Mot Megens, 10 segons. La pilota que arriba a l'extrem, amb opció de llançament, Simara, oi, mira, el refús. Doncs aquí ha estat de sort l'Astralpool perquè se li ha escapat el rebot a Ilse Kulhas quan tenia pràcticament tota la porteria al seu favor després del xut al pal d'Evdokia Tsimara, de la jugadora de 20 anys. Tres minuts per acabar el tercer quart, 9-6. Tenta controlar aquí la pilota, marxa Keuning. Es queixa David Palma a la banda perquè no li estan regalant massa el seu equip avui, tot s'ha de dir. En les expulsions en du 8 l'Astralpool, 7 la Limós. 3 minuts per acabar el tercer quart. Hi ha hagut contrafalta ara d'Alexandra Simaki, que, insistim, als seus 35 anys ho està jugant pràcticament tot. Recordo un parell d'atacs de la Limós i poc més. Van der Sloot, Maica García, opció de llançament al xut. I el gol de Maica García, des d'aquí pràcticament infal·lible. L'han deixat pensar, triar on volia posar la pilota. I amb aquesta facilitat ha superat Alexia Azurka per posar el 10-6 en el marcador electrònic d'aquesta Finetwork Aquàtics de Can Llong. Per fi, primer avantatge de 4 gols en el partit per l'Astralpool Natació Sabadell. No hi havia manera, de treure aquest avantatge. Preguntàvem per aquí que quantes expulsions pel xat, quantes expulsions porten les dues Ortiz. Doncs tant la Mati com la Bea porten 2 ara. Són les dues jugadores de l'Astralpool amb 2 expulsions. A la Limós n'hi ha 3, hi ha 3 jugadores. Rakitzi, Asimaki i Kulhas. Juga el conjunt grec. Ho fa Mot Megens. Buscarà la passada a l'extrem. La pilota enrere novament, 8 segons. El llançament a les mans de Laura Ester. Aquí el tenim repetit. Ho intentava Nefeli Txaldayu, la jugadora de 19 anys, una de les més joves d'aquest Alimós. Estem ja a l'altre cantó. Sofia Giustini cap a Irene Casado, jugant a la dreta cap a Judit Forca. Doncs aquí rebia la falta Judit Forca. Un segon, el llançament bloquejat a les mans d'Alexia Zurka. 1 minut i mig per tancar el tercer període del partit aquí al Club Natació Sabadell, a Can Llong. Juga la Limós. Pilota a 2 metres. Aquí el cop de dits de Simaki a les mans de Laura Ester. Un minut per acabar el tercer quart. Juga Irene Casado amb espai. Ens ho acabarà provant Irene Casado i acaba salvant aquí
Margarita Bitzacú com a pràcticament una segona portera. Aquí tenim l'acció. Hem deixat tan flotat aquí Irene Casado. I ara juga l'Alimós. Aquí tenim Stamatina Contogiani, que ha fet 3 gols a la primera part, però que de moment per sort està inèdita. I sembla que de mica en mica se li va acabant la benzina al conjunt grec. Hi ha hagut contrafalta i avança ara Sofia Giustini. Últim atac del tercer quart, o no, perquè el pot resoldre ràpidament aquí. Ve Ortiz, arribant a 2 metres, ve Ortiz la vaselina i acaba salvant una altra vegada, ara en segona instància. Ilse Kulhas. Doncs aquí tenim la vaselina que ha intentat ve Ortiz. Com ha arribat aquí? Ha arribat a tocar Zurca. I ha salvat Ilse Kulhas en segona instància. S'acaba el tercer quart. Ho fa amb el marcador d'Astralpul, Natació Sabadell 10, Alimós 6. Per tant, arribant amb aquest màxim avantatge als últims 8 minuts de partit. Recordem que el següent compromís a la Champions per l'equip de David Palma serà el 4 de novembre a Hongria contra el Donostiavaros. De fet, s'aprofita el viatge a terres hongareses per jugar directament 3 dies després la Supercopa d'Europa. Primer, insistim, el dia 4 contra el Donostiavaros per tancar la primera volta de la Lligueta i després el dia 7, 3 dies després, a Budapest, el duel contra l'UPSE per intentar guanyar la quarta Supercopa d'Europa. Bé, veiem les jugadores d'aquest Alimós que insistim, la sensació que fa és que de mica en mica se'ls va acabant la benzina, perquè plantejat un partit molt físic, molt dur, molt rocós, ho dèiem, però té poques rotacions l'equip de Panos Bergos. I aquí tenim a David Palma també donant ja els últims ànims a les seves jugadores per plantejar aquests últims 8 minuts i per intentar sumar la segona victòria a la Champions, que deixaria el seu equip líder del grup, d'aquest grup B. I amb un parell de passets fets ja en el camí cap a la Final Four. A tot això, com dèiem, seguim també el partit del Mataró en un altre dels grups, un altre dels grans candidats a guanyar aquesta Champions. Està guanyant l'equip de Dani Ballart 4-2 al Ferencváros al final del primer quart. Totes les senyals que apunten cap a una altra possible final catalana aquesta temporada. Són els dos grans favorits d'aquesta competició, l'Astralpul i el Mataró. I bé, de moment ho estan complint en aquesta primera jornada i mitja, podríem dir, de competició. Comença l'últim quart, l'últim sprint del partit. Els tres anteriors han anat a parar les mans de l'Astralpul i aquest, vaja, amb una superioritat aplastant. Sabrina van der Sloot a mig sprint directament ha frenat Ilse Kulhas, veient que no hi havia manera d'arribar a van der Sloot. Una altra mostra també de possiblement l'esgotament que du ja el conjunt grec en el partit. Judit Forca cap a Sofia Giustini. I el llançament ràpid ara que intentava Marche Keuning, la bona aturada d'Alexia Zurka. Aquí tenim l'acció repetida, l'aturada amb el braç dret de Zurka. La pilota ja a l'altre cantó. Primer atac de l'Alimós en aquest últim quart. Juga Maud Megens. Són 8 segons. Contogiani. El llançament al primer pal, doncs, amb una mica de fortuna fins i tot. Acaba marcant el seu segon gol Simela Karipidou. Per fer el 10-7. Set minuts i 14 segons per arribar al final de partit. Guanya de 3 l'equip de David Palma, amb aquest coixí per afrontar els últims minuts. Judit Forca buscant la passada aquí compromesa cap a Sabrina van der Sloot. Sofia Giustini
Irene, Sabrina Van de Slot, perdó, Justini, Judit Forca, 8 segons, Justini, passada de 2 metres, aquí cap a Maika García, doncs no val aquest gol perquè hi ha hagut expulsió prèvia. Hi ha hagut expulsió prèvia que li ha caigut a Ilse Kulha, si no vaig errat. I ara doncs el gol ràpid, aquí ha avalat tota la defensa de l'Alimus perquè ha posat la pilota en joc Maika García. Cap a Marche Keuning i amb... bé, s'han quedat congelades, eh? Deia que no, feia que no Contogiani, però ha estat completament vàlid, eh? El gol de Marche Keuning per fer aquest 11-7. Aquest 11-7. A 6:47 per arribar al final. Tot això, l'expulsió ha estat la tercera d'Ilse Kulhas, que ja ens ho havia semblat. Juga l'Alimos, passada de 2 metres, i aquí l'expulsió que li ha tret ara Alexandra Simaki a Paula Leitón. Juga en superioritat, és la segona de Paula Leitón, per cert, i juga en superioritat al conjunt grec, intentant retallar diferències en aquest tram final de partit. Contogiani. Ho veiem a Laura Ester, aquesta passada que no ha estat bona. I ha recuperat Sabrina Van der Slot. Doncs a punt ja de posar-li el llacet al partit. L'equip de David Palma. Judit Forca cap a Sabrina Van der Slot. Judit Forca, lluny de la porteria. Van der Slot, 5 segons, passada de 2 metres, difícil aquesta passada cap a Maika García. Recupera aquí Alexia Azorka, recupera l'Alimos. Juga el conjunt grec, ho fa Maud Megens, 8 segons, la passada a l'extrem de Maud Megens. A 2 metres, i aquí recuperarà Maika García. Es queixava Simaki. Ara hi ha hagut contrafalta de Marche Keuning en la sortida de la contra de l'Astralpool Natació Sabadell. Per tant, recuperarà el conjunt grec. Rakinzi, jugant aquí cap a Montmegens. Pilota... una passada, ara. De Maria Rakinzi, que no ha pogut controlar la seva companya a posició 5 i, per tant, recupera l'Astralpool Natació Sabadell. Últims compassos ja del partit, últims 5 minuts. La victòria que la té pràcticament al sac l'equip de David Palma. Falta acabar de lligar-la, en aquests últims minuts de partit. Marche Keuning cap a Sabrina Van der Slot. La baralla que tenia aquí Maika García a la boia, el llançament de Mati Ortiz, aturat per part d'Alexia Zurka. Rebut la falta d'Alexandra Simaki, es queixava Irene González, que havia recuperat netament la pilota. La falta que ha provocat Alexandra Simaki. Contogiani, aquí la tenim, posant la pilota en joc. Amenaçant l'esquerrana, passada a l'esquerra cap a Rakinzi, i aquesta obrint cap a Simela Karipidou, però insistim que les forces ja fa una estoneta que han abandonat a les jugadores de l'Alimos, molt més ritme, molt més físic. L'Astralpool Natació Sabadell, que està molt a prop de sumar aquesta segona victòria a la Champions femenina, que l'estem seguint en directe aquí a Ràdio Sabadell, al nostre canal de Twitch. Sabrina Van der Slot cap a Judit Forca. Irene González, Judit Forca. La vaselina al pal dret de Judit Forca. Temps mort que demana ara l'Alimos. A 3 minuts i 50 segons per arribar al final del partit. Aquí a la Finetwork Aquatics. Insistim, que d'aquí a 2 setmanes arribarà aquest tercer partit, perdó, de la fase de grups a la piscina del Dunas Varos. Després, el dia 25 de novembre, haurà de visitar l'Astralpool
el Mulhouse francès a l'inici de la segona volta, però els altres dos partits d'aquesta fase no seran ja fins al mes de març, el dia 9 a la piscina de l'Alimos i el dia 23 a casa contra el Donaus-Varos. Recordem que entremig hi ha europeu, hi ha mundial, per tant el calendari està molt, molt, molt atapeït i s'ha d'acabar resolent això a finals de març, una setmana abans, una setmana, 10 dies abans de la disputa de la Final Four. Per tant, insistim que el calendari aquesta temporada, a més amb Jocs Olímpics, és super, super, super atapeït. Juga l'Alimos aquest atac després del temps mort. Megens obrint cap a la posició. Era Txaldayu, que buscava aquesta passada cap a Alexandre Simaki. I ha recuperat el conjunt sabadellenc per desesperació de la banqueta de l'Alimos, que veuen ja com les coses des de fa un grapat de minuts ja no surten com el primer i el segon quart. Sofia Giustini, Sabrina Van Der Sloot, ve Ortiz cap a Sabrina Van Der Sloot, el llançament, golaç de Sabrina Van Der Sloot, el segon de la neerlandesa, a l'escaire dret, aquí el tenim repetit, de la porteria d'Alexia Zurka. Un golaç ara de Sabrina Van Der Sloot per situar el 12-7. Tres minuts per arribar al final. Més descans ara per algunes jugadores de l'Astral Pool. Ha entrat a l'aigua novament. Aquí la veiem defensant Irene Casado. La falta de Sabrina Van Der Sloot sobre la seva compatriota i companya de selecció, Maud Megens. Llançament bloquejat per part de Paula Leitón, que ha fet també un molt bon partit. La boia garenca avui ha estat molt bé. I a punt d'entrar en els últims dos minuts i mig. Judit Forca, cap a Bea Ortiz. Aquesta és Irene Casado. Judit Forca, 8 segons. Bea Ortiz, el llançament, l'aturada al pal curt d'Alexia Zurka. Doncs va guanyar de 8 el primer partit l'Astral Pool. L'està guanyant el segon de 5, insistim, amb unes sensacions ben diferents. Aquell partit el va resoldre molt més ràpid l'equip de David Palma. Avui la benzina de l'Alimos ha arribat fins als 3 quarts aproximadament. Mira la defensa d'Irene Casado aquí a la boia. 35 anys Alexandra Simaki, 18 Irene Casado. Dues generacions completament diferents. I avui em sembla a mi que ens quedarem sense veure on ha Jurado, amb només 14 anys. Va tenir uns segons contra el Mulhouse. Avui de moment no ha tingut participació. Judit Forca, llançament al pal. A la base del pal de la porteria d'Alexia Zurka. Un gol avui ha fet Judit Forca, un Maika García, un Paula Leitón, dos Van Der Sloot i Giustini, 4 Irene González, que ha estat la millor segurament de l'Astral Pool, en els moments més compromesos segurament entre el segon i el tercer quart. L'encert de la jugadora de Corbera per fer i per donar aire al seu equip. Ara ho intentava novament a Simaki, l'aturada de Laura Ester. Aquí veiem repetida la passada que buscava Simela Karipidou i el cop de dits de Simaki a la cara de Laura Ester. Últim minut de partit, juga Bea Ortiz cap a Irene Casado. Bea Ortiz, 5 segons. A 2 metres Leitón, doncs al cap d'Alexia Zurka, serà córner, 20 segons renovats en el rellotge de possessió de l'Astral Pool. Van Der Sloot cap a Giustini i aquesta cap a Irene Casado. Judit Forca, 2 metres, Leitón intentant controlar la pilota. Quin golaç! Quin golaç de Paula Leitón! Per molt que es queixi la banqueta de la Limós, a mi no m'ho ha semblat que enfonsés la pilota en cap moment. Paula Leitón s'havia quedat la pilota aquí morta
Crits de Paula, Paula, bon partit de Paula Leitón també per fer aquest 13-7 en el marcador. A falta de 36 segons, segon gol de Paula Leitón. I això, i al partit li queda res. Un atac de la Limós i poca cosa més. Guanyarà l'Astralpul al final amb un coixí de gols important. I encara reforçarà més la seva candidatura per jugar a la Final Four una temporada més. Maud Meggens, llançament ara, no ha entrat aquesta pilota. I el temps mort que ha sol·licitat David Palma. La pilota al travesser, al pal. Diria que ha estat d'Evdokia Tsimara, el llançament. I l'últim temps mort del partit, que demana David Palma. Dèiem que no havíem vist una jurada, tampoc hem vist la segona portera. Marc Carrasco, la veiem a la dreta de les imatges. Són les dues úniques jugadores que no han jugat en el partit d'avui. Bé, doncs segurament preparant David Palma cosetes de cara al futur, perquè el partit està de tibeneït, li queden 18 segons. Aquí veiem a la col·legiada neerlandesa, Marieke Vandenberg, i se situarà amb aquestes dues victòries el conjunt sabadellenc. Doncs a veure què ha dibuixat David Palma per aquest últim atac del partit. Aquí tenim a la col·legiada Bengenroth, que entregarà la pilota a Laura Ester. I la pilota ja està en moviment. És Sabrina van der Sloot, últims 15 segons. A 2 metres. Ve Ortiz. Doncs mira, ha sortit la pissarra. Ha sortit la pissarra de David Palma. I el gol de Bea Ortiz, que s'ha situat com a falsa boia, podríem dir, per doblar en el marcador, finalment, aquest Alimós Nagbetson, que, ho dèiem, ha aguantat 2 parts i mitja, però quan s'ha acabat la benzina s'ha demostrat la superioritat d'aquest Astralpul Natació Sabadell, del vigent campió d'Europa, per imposar la seva llei. Recordem que anava 6-5 al partit i acabarà finalment 14-7 amb l'última aturada de Laura Ester. S'acaba el partit, guanya de 7 l'equip de David Palma, 2-2 a la Champions, líders en solitari del seu grup i, el que dèiem, reforçant la seva candidatura per ser presents a la pròxima edició de la Final Four d'aquesta màxima competició continental. Bé, doncs nosaltres ho deixarem aquí amb aquest marcador, agraint la feina avui especialment de l'Adriana Arroyo, que ha estat a la realització d'aquesta transmissió, de la Beatriz Aguilar a la càmera. I res, emplaçar-vos aquesta tarda al Sabadell en joc, a l'antena, per gaudir, i esperem que per celebrar els 3 punts del duel entre el Centre d'Esports i el Deportivo de la Corunya. Res més, una abraçada, que vagi molt bé, bon cap de setmana, adeu-siau.